Des de l'entrada a la Unió Europea, la Diputació de Barcelona hi col·labora activament per fer accessibles tots els recursos que ofereix per contribuir al benestar de les persones i a la millora de les polítiques públiques. Aproximadament el 70% de la normativa europea s'implementa a escala local i regional. Per això és molt important teixir i reforçar les aliances entre la Unió Europea i els governs locals per avançar conjuntament. En el dia a dia dels municipis de la província de Barcelona, trobem molts exemples dels beneficis i dels èxits fruit d'aquesta col·laboració. Algunes de les accions estan destinades a la infància i al sector educatiu. Avui, l'autocar de l'escola porta l'alumnat de secundària a fer un intercanvi esportiu amb un municipi agermanat per celebrar el Premi Capital Europea de l'Esport. Per fomentar una alimentació equilibrada, variada i saludable entre els infants, s'han instal·lat màquines expenedores de fruita al centre. A l'hivern, moltes escoles i centres esportius ja s'escalfen amb energies verdes i netes gràcies a les calderes que utilitzen la biomassa forestal fruit de la gestió sostenible dels boscos. Alhora, els municipis han aconseguit reduir el consum d'electricitat amb les noves bombetes LED i també el preu de l'energia gràcies a una nova comercialitzadora energètica més social i justa. Volem que la cultura i la tolerància siguin el pilar de l'educació dels nostres fills i filles. Per això, l'Escola Municipal coordina un projecte europeu format per una xarxa d'escoles que treballen per integrar joves en risc d'exclusió social a través de la música i les arts. L'emergència climàtica és un dels grans reptes de la nostra època. Els programes mediambientals impulsats per la Unió Europea han permès recuperar camps abandonats i espais naturals devastats pels incendis i prevenir-ne de nous. Alhora, contribueixen a la preservació d'espècies amenaçades i acosten la natura a les famílies amb la construcció de nous carrils bici, que afavoreixen la mobilitat sostenible. La Diputació de Barcelona també capta inversions per protegir l'entorn rural i lluitar contra el despoblament. En aquesta línia, el turisme sostenible reforça l'economia local i de proximitat i posa en relleu la riquesa natural i cultural del territori. Amb les polítiques energètiques i de mobilitat, es busca en tot moment que les ciutats i els pobles siguin entorns acollidors, segurs i sostenibles, amb un disseny urbà integrador i un transport sense residus. En un món cada vegada més interconnectat, la Unió Europea redueix les barreres i possibilita que quan viatgem a països europeus, les trucades internacionals mantinguin les tarifes nacionals. La Diputació de Barcelona, com a representant dels municipis, treballa amb la Unió Europea per defensar els interessos dels governs locals a Europa, a través de polítiques locals de mobilitat, medi ambient, energia, educació, joventut, ocupació i innovació. La Unió Europea és present en el dia a dia dels governs locals i la Diputació facilita l'accés als recursos i oportunitats que ofereix. D'aquesta manera, mostra el compromís de la província amb una Europa forta i que vetlla pel benestar de les persones.